L'incombustible corredor blanenc Xavi Marina ha iniciat avui al migdia una altra aventura que aquesta vegada ha volgut fer de manera més informal. El periple s'ha iniciat al cim de la roca de Sa Palomera de Blanes, on comença la Costa Brava, perquè avui del que es tractava era de cobrir tot el recorregut d'aquest gironí tram del perfil marítim de Catalunya. L'organitzador de les 5 exitoses edicions de la Costa Brava Extreme Running ha volgut complir a la vegada dues fites. El somni de fer el recorregut corrent pel perfil costaner d'una tirada des de Blanes fins a Portbou i tancar una primera etapa de 5 anys de l'Extreme Running. Tot plegat, acompanyat d'amics a qui, com ell, els agrada córrer, desafiar el propi cos a força de petjades. Bueno, això és una aventura ja que amb 5 anys es va sorgir d'aquest passeig de mar de Blanes. I mira, aquest és el 5è any que comencem la cursa Extreme Running i tal. I això és una cosa pues, bueno, que em feia molta il·lusió fer amb gent que conec, gent molt, que hem coincidit a diverses curses i bueno, al final avui ha juntat molta gent que vol fer trams petits, trams grans, que l'important és gaudir d'aquesta Costa Brava que tenim, de l'esport i bueno, tenir petits objectius i sempre tirar endavant per ser millor persona i per tirar sempre endavant. El nucli del total de participants que ha sortit avui a les 12 del migdia de Blanes està previst que siguin d'arribada demà diumenge entre les 9 i les 10 de la nit a Portbou. Els corredors s'aniran afegint i retirant conforme es vagi passant per localitats com ara Tossa, Sant Feliu, Palamós, Roses o Platja d'Aro, per esmentar-ne només unes quantes. Tots són gent coneguda, gent que els agrada l'esport, gent que conec, encara hi ha gent que no, però bueno, durant el trajecte suposo que parlarem una miqueta. Gent que farà Blanes Tossa, els fundistes, els del freerun, amics que tenim, faran fins a Tossa i, bueno, i els que puguem i podem tirar bé, doncs anirem uns... De moment veig que hi ha 6 o 7 que intentarem arribar a Portbou amb totes les condicions possibles. Haurem de creuar rius de nit, un parell d'urbanitzacions, bueno, i anar fent. La idea era que constantment s'anés informant a través del Facebook de quina era la posició en què es trobava la cursa, perquè així els qui tenien la intenció d'afegir-s'hi ja estiguessin preparats. Com que es tractava d'una cursa sense normes, per donar el tret de sortida s'ha fet de manera molt simbòlica, tancant amb un candau l'etapa de 5 anys de l'Extreme Running, que de moment encara no té un relleu assegurat. Pues sí, serà l'emblema d'avui serà ficar un candau aquí a Sa Palomera, tancant els 5 anys d'una doncs, difusió i un encant de paisatge que tenim, de la Costa Brava, i la clau l'agafarem, la portarem fins a Portbou i allà a mar, doncs, la llançarem allà al mar i així tancarem el projecte meu, que hem obert camí i que la gent pot seguir quan vulgui. Pels vols de les 12 ha estat quan el primer gruix de la cursa ha sortit des del cim de Sa Palomera i, com dèiem, arribarà demà diumenge a Portbou després d'haver fet un recorregut de 200 km sense parar durant unes 35 hores.